al llarg de la Setmana del Llibre han sigut molts els xiquets i les xiquetes que s'han apropat a les biblioteques de Gandia per compartir amb nosaltres la seva passió per la lectura. En aquesta ocasió ha estat el Col·legi Escolàpies de Gandia que ens han apropat al món de les endevinalles. Maria i Pau han sigut els encarregats de llegir el manifest. M'agradaria començar afirmant que sóc molt intel·ligent i en consulta tota la gent. El diccionari. Per fora duc vestit verd i per dins sóc vermella, amb botons que llenceu els que mengeu. El melodatge. Jo sóc d'or i ella de plata. Quan ell surt a passejar, jo vaig a dormir a casa. El sol i la lluna. Està clar que no estic parlant de mi. Com veieu, necessito lletres que formen paraules, que formen oracions, que formen paràgrafs, textos, contes i finalment formen llibres. No parle de mi, no. Parle de la grandesa del llenguatge, de la quantitat de coses que ens ofereixen les paraules, de la importància que té el poder comunicar-se, poder aprendre coses noves, conèixer nous mons, trobar nous camins, entendre la història, extreure un somriure o iniciar un enigmàtic viatge. Això i més són els llibres. Sí, avui tanquem la setmana del dia del llibre. Esta setmana els majors de secundària ens han contat contes tradicionals i moderns. Hem pintat i hem penjat lletres per tots els corredors i parets del col·legi. Hem buscat, llegit i escollit endevinalles. I avui Escolàpies Gandia ho ha volgut celebrar junt amb la Biblioteca Municipal de Gandia amb aquestes endevinalles que presentem a continuació. Estos jocs de paraules que els nostres avis han traslladat als nostres pares i els nostres pares a nosaltres i per no perdre la tradició nosaltres traslladarem als nostres fills endevinalles. Agraïm un any més la col·laboració a la Biblioteca Municipal de Gandia, Lola, l'oportunitat que ens dona de poder reunir-nos a tots avui i poder jugar amb el llenguatge i les endevinalles. Unes endevinalles que estan exposades a la setmana que ve per a tots aquells que vulguin llegir-les a la Biblioteca de Gandia. Moltes gràcies, feliç Setmana del Llibre i fins l'any que ve. Els alumnes d'Escolàpies han fet que ens calfem el cap intentant resoldre endevinalles en valencià, castellà i fins i tot en anglès. Des de Biblioteques Gandia els donem les gràcies per fer-nos passar una estona tan divertida i els esperem l'any que ve, perquè la biblioteca som tots. Si amb la pirata t'endinses en aquest món ideal, podrà dur-te a les Antilles, a Nevada, a l'Equador, a les Illes Columbretes, a Girona o a Xaló.